En cas que hi hagués una crisi de deute tan greu com la viscuda a Grècia, la banca Marc acabaria el 2011 amb un ratio de solvència del 19%. És el millor resultat de 8 bancs espanyols analitzats en la prova de resistència elaborada pel Comitè de Supervisors Bancaris Europeus, que han conegut avui hora baixa i que ha posat a prova 90 grups bancaris d'Europa. Tots els bancs espanyols han aprovat els requisits mínims de resistència exigits per fer front a una situació de crisi extrema de l'economia, al superar la ràtio de solvència del 6%. Superat de llarg per la banca Marc, seguida del Banc Santander i pel BBVA. En l'anàlisi també han participat les caixes i especialment els nous grups creats després de les fusions fredes, com el de Sa Nostra. El grup Mare Nostrum, participat per la Caixa Balear, la Caixa de Múrcia, Granada i Penedès, obté una ràtio de solvència del 7%. En canvi, suspenen altres projectes, com el de Banca Cívica, la Unió al voltant de Caixa Catalunya, Unim i la intervinguda Caja Sur. Pel que fa a la Caixa d'Estalvis de Pollença, la ràtio de solvència de cara al 2011 enmig d'una forta crisi frega el mínim exigit, un 6,2%.